Bé, primer de tot, dir-te que el programa d'avui és una oportunitat fantàstica per escoltar els joves músics i joves actors del país. També per als joves músics, pels joves actors, és una oportunitat fantàstica de poder sortir a l'Auditori Nacional i treballar conjuntament amb els professionals de l'OMCA, no? Que és la millor manera d'aprendre aquesta, de compartir escenari, compartir concert, no? Doncs, per mi la millor part seria quan persegueixen els trolls, ja que, bueno, la cançó és molt divertida i com s'actua també està molt ben fet i crec que queda molt bé a l'obra que representem nosaltres.